Bé, jo venia d'un lloc on fèiem molts caps de setmana, 200-300 persones, fèiem 100 banquets a l'any i la meva il·lusió o el somni era un dia tenir un restaurant, un gran restaurant. Jo als 18 anys em vaig trobar que estava en una cuina, que jo sabia molt, cuinar tradicional. Jo començava, per mi, poder anar a l'Arzac a treballar, poder anar al Martín, que llavors començava, poder anar a treballar a Madrid, a diversos restaurants, per mi era un somni. Llavors vaig començar els dimarts, que jo feia festa els dimarts, vaig començar a anar al Marcel de Sabadell, que tenia llavors una estrella Michelin, va començar a fer els cursos al Bulli, vaig poder anar a la cuina del Ferran, vaig poder conèixer el Ferran. Després ens va començar a tots a picar o encomanar aquesta malaltia que ens ha picat els cuiners, que el Ferran jo penso que és el que ens ho ha encomanat a tots, que és aquesta constant a veure què podem fer, constant a veure què podem trobar, constant a veure què podem millorar. I gràcies a ell i gràcies a grans cuiners que tenim en aquest país, crec que tenim una salut a la cuina molt bona. Els cuiners, per general, són curiosos i tenim ganes de veure coses, no? I si vas amb els ulls oberts d'un cuiner pel món, veus moltes coses que un altre no els veu com un cuiner, no? Aquí a casa el que sol passar és que la gent, hi ha plats que no els pots tocar, no? D'aquesta cuina tradicional, acabem fent un menú degustació on hi ha aquests plats de sempre i combinem amb els plats que fem nous. Servim molt aquest menú degustació amb un maridatge de vins i evidentment la cervesa hi té molt a dir, no? Tenim un dels clàssics que durant 12 anys o 14 anys no el vam poder treure a la carta, que era la sopeta d'escarxofes amb bunyolets de bacallà i greixons de pernil ibèric, doncs que ja ho sabeu que l'escarxofa al vi no hi anem gaire bé, doncs aquí l'inèdit hi va perfecte, no? Els canelons de pollesta de pagès amb la cervesa, aquí ja no aniríem amb inèdit però aniríem amb una cervesa amb la Cadam, és genial, no? I diversos plats com el postre, aquest anem a buscar tòfona, l'acabem amb cervesa, cuinem algun plat amb cervesa.